Tirant va agafar una pulmonia tan dolenta i forta que va malaltir. Els reis, en veure-la així, van haver-lo de portar en braços a la ciutat. Quan va ser al llit, 10 metges van estar amb ell. Li van donar moltes medicines, però no van trobar cap cura. Com veia que estava morint-se, va demanar confessió. Emperador! Dis-me, Tirant. Necessite confessar-me i veure la meva estimada. Ara li diré que vinga. Tirant, Tirant, que ja m'han contat el que t'ha passat. Com estàs? Pues ja em veus. Sols volia dir-te que has sigut el meu primer amor. No, no et moris, Tirant. Vull que siguis feliç, encara que jo em morí. Però Tirant, Tirant, no et pots morir. No puc viure sense tu. No, Carmesina. Desperta, sisplau, Carmesina. I ara aquí sóc jo sense la meva filla. Finalment, la felicitat de Tirant acaba amb la seva inesperada mort. I així, també Carmesina i l'emperador, incapaços de superar aquell dolor.